La travessia de l'Estany tornarà aquest proper diumenge a l'Estany de Banyoles amb la 79a edició i prop de 2.000 nedadors i nedadores. Si bé el rècord de participació va ser el 2018 amb la celebració dels 75 anys de la travessia, en els últims anys i després de la pandèmia el nombre de nedadors s'ha estabilitzat i actualment frega els 2.000 participants, uns nombres molt semblants a la dels anys anteriors. En aquest sentit, des del Club Natació Banyoles fan una valoració molt positiva del nombre d'inscrits, que encara podria créixer una mica. Com cada any a nivell d'inscripció ens hem consolidat en la xifra del voltant del 2.000 de nedadors, que venim ja els darrers anys. El rècord, recordem, va ser el 2018, la 75a travessia, en la que es va fer una promoció molt intensa per fer el rècord de participants. La del 2019 una mica arrossegava la tendència aquesta del 2018, va haver-hi 2.500 participants, després de la pandèmia era un incògnit una mica com aniria evolucionant la inscripció, i sembla ser que, bueno, afortunadament es consolida aquests 2.200 inscrits. L'any passat van ser 2.200, aquest any anem una mica enrere, tot va una miqueta més tard, però tot fa pensar que rondarem els 2.000 inscrits, no? Per la seva banda, des de l'Ajuntament de Banyoles, el regidor d'Esports, Jordi Congost, ha destacat la tradició que suposa la travessia cada tercer diumenge de setembre i que aglutina tot tipus de públics, des dels més competitius fins que els que es prenen aquest esdeveniment com una activitat lúdica. La travessia crec que és la 79a edició. Sí. Ha superat absolutament tot i realment, doncs, després del Covid s'ha tornat, doncs, a entrar amb unes participacions molt semblants a l'any 2018-2019. Des del nostre punt de vista com a Ajuntament, això respon a dues o tres qüestions. Una de molt clara és aquesta mirada que té la travessia per donar resposta a tots els àmbits del món esportiu. L'àmbit competitiu, evidentment, però llavors tot el que respon a l'àmbit social, no? A la competició masculina, a la competició femenina, a la competició de base i fins i tot també aquella gent i aquelles persones, doncs, que s'ho agafen des d'un punt de vista lúdic i festiu, no? Per tant, respon a totes les condicions del món de l'esport. Per tant, per això segurament ha estat un dels èxits que ha tingut la travessia i per això té aquesta continuïtat al llarg dels anys. L'altra qüestió, més de caràcter intern, via ciutat de Banyoles, és que jo crec que hem de destacar també la força de les tradicions que tenim a la ciutat, i la travessia s'ha convertit, més enllà d'una competició esportiva, més enllà d'una prova esportiva, en una tradició de la ciutat el tercer cap de setmana de setembre, i això als banyolins ens agrada molt poder mantenir aquestes tradicions, no? Per presentar la travessia de l'Estany i les tovalloles que representen el cartell d'aquest any i que ha dissenyat l'estudi de disseny gràfic en sèrio, els dissenyadors, representants del Club Natació Banyoles i de l'Ajuntament, han nedat un centenar de metres representant aquesta travessia i la versatilitat d'aquesta tovallola, que representa tot tipus de participants. Va ser una mica la premissa que teníem a l'inici, intentar fer alguna cosa una mica especial, algo que no s'hagués fet, o alguna cosa que sortís una mica del normal. No? I bueno, va sortir aquesta idea del cartell tovallola. No? Una cosa que, el que més ens crida l'atenció a nosaltres de la travessia, és aquesta cosa de que és una mica per tothom, no? Que tant combina la part, o sigui, la gent que s'agafa més amb un pla més competitiu, com amb la gent que s'agafa com una festa, no? I, bueno, això, no? Que la pot fer realment qualsevol persona, no? I aquest element, la tovallola, és un element universal, no? I quotidià, i crec que té una mica aquesta cosa, no? de que és per tothom. O sigui, amb el sol fet d'utilitzar la tovallola com a suport del cartell, crec que hem aconseguit, doncs, intentar, bueno, hem aconseguit representar una mica tot el ventall de gent que participen a la travessia, independentment de la seva edat, del seu sexe i fins i tot del seu estat de forma, no? Com sempre, la travessia constarà de diverses categories per edats i gèneres amb diferents distàncies. A un quart d'11 del matí sortirà la travessia de menors de 1.000 metres i adreçada als nedadors i nedadores que aquest any compleixen 11 i 12 anys. Mitja hora més tard, a 3:15, sortirà la travessia de petits de 400 metres i adreçada a infants que compleixen els 10 anys.
Per últim, a 12:15 i a 12:15 sortiran les travessies generals femenina i masculina, respectivament, de 2.115 metres.